Bon dia, avui estem aquí al New Space Economic Congress a Barcelona. Estem amb en Joan de Dalmau. És una persona que té una llarga trajectòria a dins del sector espacial i justament et volia preguntar per això. Quin és el consell que donaries a la gent jove que justament ara comença a entrar en aquest sector? Consell? En dono molts, però convé, com diuen els anglesos, agafar-se'ls amb una mica de sal perquè no serveixen els mateixos per tothom. Si algú em pregunta què puc fer per entrar al sector de l'espai, ja m'està dient que té un cert interès. Jo crec que és el requisit primer. Has de saber que allò t'agradarà. Però, esclar, el sector espacial és amplíssim. És com si em diguessis jo vull treballar al sector marítim. Exacte. El sector marítim tu pots ser pescadora o pots ser pilot d'avió o pots ser emprenedora d'una empresa de transports o de turisme o fer investigació científica al fons dels oceans. Doncs l'espai és exactament el mateix. Pots fer de tot. I a mi el que em va servir com a enginyer va ser fer una escola multidisciplinar on vaig aprendre altres disciplines. I vaig conèixer